El projecte d'ampliació de la carretera C-16 entre Berga i Bagà segueix la seva lenta tramitació administrativa, però alguns actors econòmics comencen a inquietar-se per la forma en què es gestionen les al·legacions presentades al projecte. És el cas del sindicat Unió de Pagesos, el qual, a través d'un comunicat de premsa, ha expressat el seu malestar perquè el Departament de Territori no ha tingut en compte les al·legacions presentades al seu dia per garantir el trànsit de maquinària agrícola, tractors i ramats exclosos de la circulació dins de l'ampliació a tres carrils plantejada pel departament. El sindicat agrari ha anunciat que s'ha reunit aquest mes d'octubre amb els ajuntaments de Guardiola de Berguedà i Bagà per fer-los arribar el seu malestar perquè no s'ha tingut en compte l'impacte sobre el medi agrari del projecte d'ampliació de la C-16, un cop aquest ha superat la publicació de l'estudi d'impacte ambiental i la licitació de la redacció del projecte constructiu. En aquest sentit, el sindicat reclama que es respectin els camins de transhumància afectats amb la construcció d'un vial o un camí ramader perquè serà inviable portar ramats entre Cercs i Bagà, tal i com ara està plantejat el projecte. Els pagesos també reclamen revisar els accessos previstos a camins agrícoles i ramaders des de la C-16 perquè, segons manifesten, el projecte no garanteix la seguretat en les maniobres d'accés, pel que es reclama la construcció d'un vial de servei entre Guardiola i Bagà. Per tot plegat, ja han anunciat que demanaran una reunió amb el Departament de Territori. Unió de Pagesos no és l'únic actor que ha dit la seva últimament sobre el projecte d'ampliació de la C-16. El Partit Socialista de la Federació Bages-Berguedà-Solsonès ha demanat al Departament de Territori que no demori més l'execució del projecte, el qual, segons el PSC, porta un retard de 12 anys. Per això demanaran al govern conèixer les previsions concretes a nivell pressupostari per la realització de les obres de conversió en autovia del tram Berga-Bagà de la C-16 i que el Departament de Territori fixi per escrit compromisos d'execució d'obres amb alcaldes i alcaldesses del Berguedà i amb el Consell Comarcal. La Federació de la Catalunya Central del Partit Socialista també demanarà al govern que, en comptes d'ampliar tres carrils com pretenen, es faci una autovia de dos carrils per cada sentit de circulació fins al túnel del Cadí, bo i considerant la C-16 com un eix europeu, el qual no pot ser tractat com una carretera secundària qualsevol perquè, segons els socialistes, l'actual plantejament no solucionarà els colls d'ampolla d'una carretera que no pot contenir el flux de vehicles que suporta.